Comencem l'Econòmics avui parlant de les intencions de la ministra d'Economia en funcions, Nadia Calviño, d'aprovar un règim sancionador que penalitzi les empreses moroses. Per comentar aquest assumpte comptem amb Antoni Cañete, secretari general de la patronal PIMEC i president de la plataforma multisectorial contra la morositat. Molt bona nit, Antoni. Hola, molt bona nit. Un cop es formi govern, una de les primeres mesures que sembla aprovarà la ministra d'Economia, Nadia Calviño, serà un règim sancionador per ser aplicat sobre les empreses privades i públiques moroses. Antoni, què n'opines d'aquestes intencions? Són creïbles? Bueno, les intencions són bones i jo diria inclús necessàries i si em permeteu encara diria que urgents, no? Són bones les intencions, el que passa és que n'hi ha una expressió en castellà, no?, que penso que podrien aplicar aquí, no? No són només les bones intencions, no?, sinó que el que han de fer són les bones accions, no? I en aquest sentit, bueno, portem massa temps, no? Vam aprovar ja en la llei 15/2010, o sigui, fa ja pràcticament 10 anys, 9 anys, però ja anem entrant al desè, on se va aprovar que es tenia que pagar amb uns plaços de pagament i després de 9 anys, ja quasi 10, com deia anteriorment, pues continuem veient que n'hi ha empreses que paguen a 200, 300 i 400 dies, en la qual n'hi ha gent que incompleix la llei i no se li ha fet res al respecte, amb les conseqüències que això comporta, clarament. És a dir, que de les bones intencions hem de passar, com molt bé apuntaves, a les accions, perquè efectivament hi han passat una pila d'anys, molts anys, des de l'aprovació de la llei contra la morositat, i segons la plataforma multisectorial, les empreses de l'IBEX 35, la plataforma multisectorial contra la morositat, indica que les empreses de l'IBEX 35 actualment paguen a 169 dies de mitjana, influenciant així en la supervivència de pimes i autònoms. Antoni, les grans empreses de l'IBEX 35 són les que tindrien que donar exemple i, en canvi, no és així. Per contra, els complidors són les pimes. Bueno, pues aquí està, no? Nosaltres quan donem les dades mitjanes de que estan en el sector privat pagant-se amb una mitja de 89 dies, 90 aproximadament, un pensa que aquesta és la mitjana de tothom per igual, i no és cert, i aquí és on venia la denúncia anterior o l'exigència que estem fent de que n'hi hagi aquest règim sancionador, no? Perquè a les mitges s'amaguen moltes vegades realitats com la que molt bé estàs posant damunt de la taula, no? Una d'elles és que paguen a una mitja de 169 dies les empreses de l'IBEX, aquelles que tenen més facilitat que ningú altre per finançar-se, amb uns interessos tan baixos com els que tenim. Per tant, algú ens té que explicar per què paguen a 169 dies. Però el més important d'aquesta dada, que ja és el fet de pagar 169 dies, és a quan cobren aquestes empreses. I aquestes empreses estan cobrant a 57 dies. O sigui, tu cobres a 57 dies, pagues a 169 i, per tant, incompleixes una llei que t'obliga a pagar 60 dies. I, clar, tu ets una empresa que estàs cotitzada i que, a més, hi ha una CNMB que controla d'alguna forma aquesta transparència, no? Quan mirem, a més, la informació que es posa, dius, bueno, i això de quin volum estem parlant, no? I, clar, quan parlem de 60 milions d'euros que estan per sobre, d'alguna forma, d'aquests plaços, sabem que la gran majoria són a petites i mitjanes empreses i autònoms, no? Per tant, és algo que és intolerable, si se me'n permet aquesta expressió, no? I tant. A més, deu ser la primera causa de mortandat de les pimes i de negocis als autònoms, Antoni. Pues claríssimament, ja es va fer un estudi i es va posar de manifest de que en tota la crisi una de cada 3 empreses que va tancar, una de cada 3, per tant un 33%, va ser directa o indirectament per culpa dels pagaments, de la morositat. Per tant, un de cada 3 treballadors, podríem extrapolar, està perdent els seus llocs de treball per un tema com aquest. Per tant, no n'hi ha cap acció social i d'impacte a la nostra economia més important que regularitzar els plaços de pagament. Això ho saben molts països. Miren, França té un règim sancionador, no cal que inventem res, no? Però és que acaba de posar en marxa i anunciar Anglaterra també el fet de posar aquest règim sancionador, sobretot perquè saben que un país que no té bé les transaccions comercials, els pagaments, és un país que és menys viable i menys competitiu. I clar, no podem d'alguna forma arriscar-nos en aquesta situació, clarament. Doncs des de l'Econòmics aquesta nit animem el nou govern espanyol a que instauri d'una vegada ja definitiva un règim sancionador per penalitzar la morositat. D'altra banda, Antoni, des de la plataforma multisectorial contra la morositat, estimeu majors retards en els pagaments de les comunitats autònomes i ajuntaments?
Bueno, s'està produint i estem denunciant, no?, de què és el que torna a passar. Això sembla la pel·lícula de Casablanca, no? Toca-me-la una altra vegada, Sam. O sigui, resulta que ja venim d'una experiència de lo que significava el fet de que n'hi havia molt finançament, que el diner el preu del diner era barat, o sigui, era molt baix, i que en aquest cas n'hi havia una predisposició a que la gent, si n'hi havia finançament, si se diluïen els plaços de pagament no era tan important. Això va passar el 2007 i, com hem comentat anteriorment, va ser una conseqüència terrible, no?, per a la continuïtat de moltes empreses i llocs de treball. Doncs per primera vegada aquest any, en la sèrie que venim mesurant, des de PIMEC i des de la Plataforma contra la Morositat, hem vist que tant en el sector privat, però sobretot, i ha sigut molt preocupant, el sector públic ha tornat a incrementar els seus dies de pagament. I això és terrible. El sector públic ha de pagar 30 dies, està per sobre dels 60, o sigui, està el doble de lo que tindria que ser per llei, quan realment el sector públic ens exigeix a tots nosaltres, no?, que si enredereixes un dia el teu pagament sense que t'ho reclamen has de pagar un recarregat del 20%, i després ens hi trobem, com estàveu dient, comunitats i en aquest cas ajuntaments que estan pagant realment també a 100 i inclús ja n'hi ha alguns a 200 dies, no? Això és també intolerable. N'hi ha una llei que li dona eines a l'Estat per actuar respecte a aquests pagaments i això és un tema terrible. Clar, quan escoltem a més opinions com el vicepresident de la Comunitat de Madrid, que diu que si no cobren les transferències de l'Estat deixaran de pagar als proveïdors, hem fet una denúncia molt clara i que penso que tothom ha d'escoltar d'una forma clara i transparent, i és que no es pot permetre utilitzar els proveïdors com a escuts de guerra entre administracions. O sigui, els proveïdors fan una feina, presten un servei i se les ha de pagar en temps i en forma. I és inadmissible que això s'estigui produint i, torno a dir, al igual que passa en el sector privat, d'una forma impune, no? O sigui, això és intolerable. Una situació complexa i inadmissible, però urgent, que s'ha de solucionar, rectificar els nivells de morositat que pateixen les empreses a l'estat espanyol. Jo vull agrair moltíssim a Antoni Cañete, secretari general de la patronal PIMEC i president de la plataforma multisectorial contra la morositat, haver estat amb nosaltres aquesta nit a l'Econòmics. Gràcies, Antoni. Moltes gràcies a vosaltres i molt bona nit a tothom. Econòmics, a Ràdio 4.